No em toca a mi. La modificació del pressupost municipal pels projectes subvencionats va ser el punt més destacat de l'ordre del dia del ple ordinari de dimarts passat a Puig-reig. Aquest tràmit ha de permetre desencallar alguns projectes subvencionats al 100%, mentre que els que necessiten finançament municipal hauran d'esperar el ple de juliol per quadrar pressupost. Proposem la modificació del pressupost en dos blocs. Un és el que ve motivat per unes subvencions obtingudes per uns projectes que són uns elements reductors de velocitat. Es va demanar una subvenció i es va concedir. No estem parlant del carrer Major Llobregat, sinó que estem parlant d'uns concrets, que és un projecte petitet que està concedit i, per tant, tenim la subvenció, ho tenim subvencionat al 100%. Llavors n'hi ha una altra, que és la millora de l'eficiència energètica de la climatització de la biblioteca. Era un dels que estaven demanats en el programa complementari de Diputació, que també s'ha concedit al 100%, l'import és de 28.000 euros. El següent és el projecte de restauració de la Torre del Castell de Merola, que també està subvencionat al 100%, un projecte de 193.000 i escaig. I el quart és una subvenció per adquirir desfibriladors. Ja hem inclòs aquests en aquesta modificació de pressupost perquè són subvencionats al 100% i, per tant, no cal finançament, i els incorporem ara. Hi ha uns altres projectes que se'ns van concedir en el programa complementari que necessiten cofinançament, i aquests esperarem segurament el proper ple perquè tindrem el romanent de tresoreria per poder-los executar. L'ordre del dia també va tractar alguns punts administratius, com l'aprovació del projecte de la renovació de les instal·lacions d'enllumenat exterior. Els regidors de la corporació van informar, entre d'altres temes, de la finalització del procés de participació popular el proper dia 20 o l'inici de la 10a edició de la Festa dels Templers. En el torn de precs i preguntes, el grup del PDeCAT es va interessar per la situació d'un edifici de la colònia de Cal Riera que va patir un esfondrament parcial i els tràmits per reallotjar-ne els inquilins. Com bé dius, és un edifici privat, per tant nosaltres el que podem fer és agilitzar una mica, o sigui, posar-los tots els recursos que hi ha disponibles per tothom, facilitar una mica que siguin conscients d'aquests recursos. Llavors el que vam fer va ser parlar amb Habitatge per informar-nos de si hi havia a la disposició algun tipus de subvenció per arranjar aquest tipus d'edificis amb aquesta problemàtica. Ens van informar que sí, però encara no havia sortit. Pel que fa a l'allotjament, com bé dius, ja s'hi han reubicats els que tenien necessitat immediata de ser reubicats. Les altres persones segueixen la mateixa situació, entenc, que el primer dia. No hi ha hagut cap més demanda directa a l'Ajuntament de problemes d'habitatge. Llavors, el que sí que hem fet és començar un recurs a Diputació també molt interessant, que va girar entorn del tema d'emergència social i d'habitatge, perquè el que ha fet això és obrir, no, un problema, ficar en evidència un problema que tenim, que deuen tenir molts municipis, que s'ha de tenir algú planificat o algun sistema d'actuació ja estandarditzat per quan es produeixin aquests casos. No? Llavors ara tot just comencem el procés, l'acompanyament tècnic, que d'inici sembla molt interessant i que ens poden ajudar moltíssim en quant als camins a seguir. No? A partir d'aquesta problemàtica, l'Ajuntament també negociarà amb la Fundació Esplai, gestora de l'alberg municipal de Cal Pons, l'establiment de places d'emergència per donar resposta a futurs casos que es puguin presentar.